Quan el ministre d'Hisenda espanyol, el senyor Cristóbal Montoro, diu que la Generalitat de Catalunya haurà de retallar 4.500 milions d'euros l'any 2013, estaria bé tenir present que aquests 4.500 milions d'euros equivalen a una quarta part del que ens expolia cada any l'estat espanyol. És a dir, si l'estat espanyol cada any s'endú de Catalunya i no ens retorna de cap manera uns 16.000 milions d'euros, els 4.500 milions que el ministre d'Hisenda obliga a retallar a la Generalitat de Catalunya equivalen a una quarta part d'allò que ens expolia l'estat espanyol al conjunt dels catalans. De fet, només que ens expoliés una quarta part menys del que ens expolia, ja no caldria cap retallada.